via. Ara passaré a apuntar les dates, El dinar i per sopar. No sortit? Vull apuntar les dates, Posareu tots aliviats. Per si portem les calces netes. Marga! Posarem aliviats tots mirant la cuenca. Vale, vale. No puedo. Vale, vale. Aquí.
Ai, no tant de la vora, no, home. Bueno, ya está. Hasta aquí. Ya. Bon dia. Bon dia. Bon dia, que bonin. Jo la compro una que no és molt, sí, no tanto, però l'altra mida tampoc em costa